Sí que volia comentar respecte a aquest pressupost que ara avui presentam, és que ja varen tenir un augment important a 2014, ja que varen augmentar a prop d'un 50%, i aquest 2015 ens mantenim en la mateixa línia, tenim un pressupost que s'incrementa entorn d'un 5,8%, i passam d'un total de 5.755.022 euros de 2014 a 6.089.327 euros de 2015. És aquest increment d'un 5,8%. Jo passaré a xerrar de les partides més importants d'aquest pressupost, per no detallar partida per partida. Les més importants seran les que, com l'any passat, vàrem destinar a la Serra de Tramuntana, i aquest any, com a novetat, a la implementació d'administració electrònica. Aquestes dues seran les partides més importants d'aquest departament. Pel que fa referència a un consorci de la Serra de Tramuntana, dic que comptarem amb un pressupost d'un milió i mig d'euros per 2015 i destacar que d'aquest milió i mig, 800.000 euros aniran destinats a subvencionar, com ja se va fer amb el pressupost de 2014, subvencionar aquella restauració d'elements de caire patrimonial i paisatgístic que varen propiciar que la Serra de Tramuntana fos declarada Patrimoni de la Humanitat. Estem xerrant de que el 2014 se va fer una inversió en subvencions a particulars i empreses d'un milió d'euros. L'any que ve desglosarem aquesta partida en dos apartats. Per una banda, 400.000 euros també destinats a particulars i empreses per restaurar aquests elements patrimonials i paisatgístics, i després, com a novetat per aquest 2015, era una petició que se mos havia anat formulant a les diferents visites que fèiem en els municipis, hi haurà una partida també de 400.000 euros destinats, en aquest cas, a ajuntaments de la Serra de Tramuntana, d'aquests de 9 municipis que constitueixen la zona declarada Patrimoni de la Humanitat i que aniran destinats també a restaurar aquells elements patrimonials, en aquest cas propietat, patrimoni dels ajuntaments. Per tant, se desglosen dos apartats i no només anirà a particulars. Pel que fa referència a la implementació de l'administració electrònica, dic que han creat un programa específic en aquest sentit i hi destinem 880.000 euros per tal d'incorporar mesures que el que volem és que apropin de manera real i efectiva la institució a tots els ciutadans de Mallorca. En aquest sentit, tenim previst contratar personal, tenim previst un nou programa de gestió de l'Arxiu General, tenim previst també un nou programa de gestió de patrimoni, en aquest sentit s'inclou un programa de gestió de l'inventari de tots els béns de la institució, per així tenir una informació clara, real, fidedigna, en els comptes del Consell de el que representen els actius del Consell. La implementació de la factura electrònica, que permetrà tant a empreses com particulars puguin presentar les seves factures telemàticament. Un nou programa de pagament de tributs per internet. L'objectiu és que se puguin pagar quan donar facilitat als ciutadans perquè puguin pagar a través d'internet tots aquells tributs que fan referència al Consell Insular de Mallorca, que és cert que no són penturatants com en els municipis, o tant de pes com l'IBI, però sí que n'hi ha, i n'hi ha diversos. Per exemple, les taxes per accés, per les proves d'accés de personal, quan tenim en aquest moment alguns borsins oberts, taxes per l'atorgament de llicències i vedat de caça, taxes per activitat classificades, per exemple, pensem en el tema dels porters de discoteca, que és una activitat que es regula des del Consell i que en aquest cas se facilitarà que el pagament de tribut se pugui fer per internet. Les taxes d'artesania, també, donant la possibilitat en el departament que la taxa de l'ITV també se pugui pagar per internet, en aquest moment se pot fer la sol·licitud des de casa de reservar cita, però podem, amb aquest programari, per una banda pagar les taxes i per l'altra presentar tota la documentació necessària, depòsits de fiances de contractes, depòsits de fiances de residus, etc. És a dir, donar la màxima facilitat a tots els departaments en el que afecta el ciutadà perquè aquest ciutadà no tingui per què desplaçar-se fins a un consell i se pugui pagar
tot el que fa referència a depòsits i tasses per internet. També, en aquest sentit, posarem en marxa un nou programa per la gestió de vedats de casa, que també regulam des d'aquí, no només el pagament de taxes, sinó tot el que és la sol·licitud de vedat, així com la documentació a presentar. I això pel que fa referència a la implementació de l'administració electrònica i la facilitat als ciutadans a l'hora de poder relacionar-se fàcilment i pagar des de casa seva. També mantenim algunes despeses que crec que són importants dir perquè se mantenen dins el que és la política d'aquest departament, com per exemple la Diada de Mallorca, destinant 66.842 euros en un pressupost de 2015. En aquest sentit, mantenim l'aportació a la Diada. Recordem que venim d'una Diada bastant amb un pressupost molt més elevat, quasi 3 o 4 vegades el que tenim aquí, d'uns 200 i pico mil euros, i hem anat reduint al llarg d'aquesta legislatura fins a arribar en aquest mínim de 66.842, que ens assegura una diada pues, com cada any en què la gent hi pugui participar i pugui dur a terme aquelles activitats d'entreteniment i de cultura i de lúdiques, però a la vegada dins un context de moderació econòmica d'aquest Consell. I l'aportació a la Balear Commission, amb 80.000 euros, que també tenim previst per 2015. Se mantenen aportacions a diferents entitats i associacions de les quals el Consell o hi forma part o de qualque manera pues, hi participa, com és la Federació d'Entitat Local de les Illes Balears, 8.000 euros, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, 50.000 euros, les assignacions en el grup polítics, que vull recordar que en el juliol de 2011 se varen rebaixar quan vàrem entrar en aquesta legislatura un 17% i s'han mantingut congelat any darrere any amb aquesta baixada inicial que vàrem aprovar el primer any que aquest equip de govern va estar en aquest Consell. Fent el mateix, mantenim congelada l'aportació en els grups polítics. Són 203.000 euros en total. L'aportació a la Fundació Universitat Empresa, 30.000 euros. L'aportació a Premis, Beques i Estudis d'Investigació a la UIP, 21.000 euros. L'aportació a l'Aliança de Paisatges Culturals declarats Patrimoni Mundial en la categoria de paisatge cultural, de la qual hi formen part, 4.000 euros. I comentar també que mantenim, bueno, se manté la previsió de despesa de l'exercici 2014 en concepte de publicitat, un total de 492.000 euros, i dir que com a novetat se preveu una nova partida de 18.000 euros per dur a terme activitats culturals a la finca de Raixa, a més de les despeses ordinàries que requereix aquesta finca i que tenim quantificades en 383.000 euros. Vull comentar en aquest sentit que és una partida nova, és una partida que no apareixia en el pressupost de 2014 i respon a una qüestió molt evident, que és que volíem atracar, volíem apropar la finca de Raixa en els mallorquins. Ho hem fet així aquest any, obrint dimarts i dijous, que en aquest moment s'està obert de 10 a 2, però que segurament abans de final d'aquest any ampliarem i obrirem la finca de Raixa en el públic de dimarts a dissabte, inclosos dimarts fins a dissabte, és a dir, només quedarà tancat diumenge i dilluns per manteniment, etc. I obriríem la finca tots els dies de la setmana, de dimarts a dissabte, de 10 a 14 hores, en principi. Això implica pues, que, de qualque manera, se li dona 100% obertura i utilitat a la finca de Raixa, per això aquest de 8.000 euros per dur a terme activitats diverses per 2015, activitats de caire cultural, musical, escenificacions teatrals, etc., però que, sense cap dubte, seran un al·licient més a la visita de la finca de Raixa, que en aquest moment ja compta amb el seu paisatge com a finca emblemàtica i a la vegada que compta amb aquest projecte, amb aquest museu que tenim allà de dins d'interpretació de la finca i d'interpretació de la manera de viure d'aquella època i de la Serra de Tramuntana. Per tant, una partida nova que serà un al·licient més perquè se pugui visitar la finca de Raixa.
I amb això he fet en gran trets el que són les novetats i les aportacions més destacables del pressupost 2015.